Em dic Begoña Gonzalvo, soc la cap de servei de la xarxa d'addiccions de Girona, coordinadora del centre d'addiccions d'aquí de Girona ciutat. I bé, hem de pensar que en aquest moment la pandèmia pel Covid-19 ha deixat en evidència l'existència d'una major vulnerabilitat en alguns grups de persones. I des del primer moment nosaltres el que hem fet és tenir en compte que podíem tenir dificultats de l'atenció directa de les persones que tenen algun problema d'addicció, de la supervisió, de l'entrega de medicació i també d'altres necessitats que puguin tenir com tenir un sostre o com tenir una alimentació assegurada. Hem començat a fer, segons les recomanacions del Departament de Salut, el seguiment de totes les persones que estaven en seguiment aquí en el centre es fan de manera telefònica, les que són necessàries fer-les presencials s'han fet presencial, hem augmentat l'horari de dispensació i supervisió de medicació per part del personal d'infermeria, hem atès en aquest moment ha hagut una disminució de la distribució de les substàncies il·legals degut al confinament i també degut a l'augment dels controls policials. Per tant, s'han tingut d'atendre pacients de manera urgent que no estaven vinculades a la xarxa d'addiccions i que necessitaven en aquell moment una atenció immediata. Per una altra banda, també hem tingut persones, han tingut pacients que degut a la malaltia o que tenien en aquell moment no podien sortir de casa i se'ls ha ofert la possibilitat de portar-los la medicació al seu domicili. I també s'ha creat un espai per a atenció a persones sense sensellarisme aquí a Girona i ha sigut necessari en algun moment poder anar allà a fer l'atenció en el lloc on estaven en confinament, com estava tota la població, perquè sí que és veritat que s'han de seguir les mateixes condicions, la mateixa normativa i totes les recomanacions per la població general normal.